Bon dia a totes i a tots. Avui explicarem el funcionament de Popcorn Maker, una eina de la Fundació Mozilla que es permetrà produir vídeos interactius. Però, què és això d'un vídeo interactiu? Posem per exemple que d'una banda tenim un vídeo sobre la Segona Guerra Mundial allotjat a YouTube i d'una altra banda tenim una sèrie d'elements multimèdia, com uns textos o unes imatges que tenen relació amb aquest vídeo. Doncs bé, Popcorn ens permetrà combinar amb dos elements alhora en un sol espai i, posteriorment, ens possibilitarà la interacció. El primer que hem de fer és anar a la pàgina principal de Popcorn, popcorn.webmaker.org, i allí enregistrar-nos amb el nostre correu electrònic per tal de donar permís a l'aplicació i així poder desar els nostres projectes una vegada els hagin acabat. Tanmateix, si no volem enregistrar-nos, podem manipular l'eina per veure si ens agrada o per veure si pot tenir alguna aplicació en la nostra assignatura. Una vegada estem en la pàgina principal de Popcorn, el primer que observem són tres elements clau. Un, el que està situat al centre de la pantalla, que és la pissarra. En la pissarra podem manipular tots els elements multimèdia que anem arrossegant des de la barra de la dreta. Tanmateix, baix de la pissarra trobem el timeline, que, com en qualsevol editor de vídeo o d'àudio, ens permet modificar els temps. El primer que haurem de fer és seleccionar el nostre vídeo des de la barra de la dreta. Per a això, clicarem en la pestanya de Media i en la barra de Search cercarem el nostre vídeo. Una vegada l'hem trobat, l'arrossegarem fins a la pissarra i allí podrem modificar el seu tamany. És a dir, podrem augmentar-lo o disminuir-lo, així com modificar els seus temps. És a dir, quan volem que aparega o quan volem que desaparega. Tanmateix, una de les possibilitats de Popcorn és la d'afegir-hi elements multimèdia, com ja havíem dit. Per aquesta raó, el que haurem de fer és, en la barra de la dreta, clicar en la pestanya d'Events. Allí trobarem tots els elements multimèdia que podem arrossegar. El primer que trobem és el de text. Si l'arrosseguem fins a la pissarra, trobarem que podem modificar el seu contingut si fem doble clic sobre ell, així com modificar el seu tamany com havíem fet amb el vídeo, o modificar els seus temps, és a dir, quan volem que aparega o quan volem que desaparega. Una altra possibilitat que tenim és la d'inserir imatges. Aquest event ens resultarà molt útil si volem acompanyar el nostre vídeo d'una presentació de diapositives. Per a fer això, primer haurem d'exportar cada diapositiva de la nostra presentació a format JPG o PNG. Una vegada ho hem fet, l'únic que es quedarà és modificar el seu tamany o modificar els seus temps, és a dir, quan volem que apareguen i quan volem que desapareguen. Una altra possibilitat que tenim és la d'afegir localitzacions de Google Maps. És a dir, podem arrossegar l'event de Maps fins a la pissarra i una vegada el tenim a la pissarra, fer doble clic sobre ell, buscar la localització que volem i desar-la. Una vegada la tenim desada, podem decidir quin tipus de mapa volem que aparega, si un mapa de satèl·lit o un mapa urbà. Depenent de les opcions que nosaltres vulguem, apareixerà una cosa o apareixerà una altra. Una altra de les possibilitats i per la qual rep el nom aquesta eina són els pop-ups. Els pop-ups són com les baferades que ixen als còmics, no? Aleshores, aquest event es pot resultar molt útil si volem captar l'atenció del públic en un moment determinat del vídeo o si volem afegir un enllaç d'una altra pàgina web. Tanmateix, com hem fet amb els textos o les imatges, podem canviar el seu estil, el seu tamany o decidir quan volem que aparega o quan volem que desaparega. Una vegada que tenim tot el nostre vídeo fet, per tal d'interaccionar amb ell, el que haurem de fer és exportar-lo. Exportar-lo significa desar tot el nostre projecte per tal d'allotjar-lo en els servidors de Popcorn. Per a fer això, anirem a la pestanya de Projects en la barra de la dreta i allí haurem d'introduir el títol del nostre vídeo, així com una breu descripció i si volem que aparega o no aparega en els buscadors de Popcorn. És a dir, si qualsevol persona del món podrà buscar el nostre vídeo si el busca en la pàgina de Popcorn. Una vegada hem decidit tots aquests aspectes, l'únic que haurem de fer és desar el nostre projecte prement el botó de Save. Després, per a poder veure el vídeo interactiu, l'únic que haurem de fer és guardar l'enllaç que ens dona el servidor de vídeos de Popcorn o tanmateix, si estem en la pàgina principal, anar a la barra superior i clicar sobre My Projects. Una vegada cliquem en My Projects, ens sortiran tots els vídeos que hem fet fins al moment. D'aquesta manera, l'únic que haurem de fer és clicar sobre ell i disfrutar del nostre vídeo interactiu. I bé, tot això ha sigut fins avui.
Un altre dia explicarem alguna altra cosa. Moltes gràcies.